El passat cap de setmana va concloure el termini per participar en el concurs de dibuix amb motiu del Dia del Pare organitzat per la Regidoria d'Infància i Família de l'Ajuntament de Torrent. Es tracta del primer certamen digital realitzat amb motiu d'aquesta data sota el lema Felicitats Pare. Conforme estava previst, la Fallera Major Infantil, Vega Román, juntament amb la seva Cor d'Honor, ha seleccionat els dibuixos guanyadors de les diferents categories. Finalment, han anomenat Ainhoa Bustamante com a guanyadora de la categoria A i a Martín Vadillo com a guanyador de la categoria B. L'entrega de premis als nens i nenes tindrà lloc el proper divendres 15 de març a la 1:30 en un acte celebrat al consistori. La Regidoria d'Infància i Família, Maria Àngeles Lerma, ha volgut agrair la participació de tots els xiquets i xiquetes que han volgut sumar-se a la iniciativa i explorar la seva creativitat.